Avui al Vallès Educa iniciarem el programa d'avui visitant Gualba per veure com funciona l'única escola del municipi i per veure com aprofiten el seu magnífic entorn natural. Al segon reportatge coneixerem l'aula de l'aigua que impulsa la companyia d'aigües de Sabadell i rebrem la visita de dues escoles per veure quines activitats educatives es fan. Tancarem el programa a Castellbisbal per veure com els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Escola Les Vinyes fan una gala solidària per ajudar a una escola d'Uganda. I avui, 8 de març, Dia Internacional de la Dona, volem dedicar aquest programa a totes les dones del món educatiu que treballen per aconseguir, a través de l'educació, una igualtat real i efectiva. Comencem! Iniciem el programa d'avui visitant Gualba, una de les poblacions més al nord del Vallès Oriental i situada a la mateixa falda del Montseny. I ho fem per conèixer l'única escola del municipi, l'Aqua Alba, una escola petita i familiar que depèn molt de la natalitat i que té un ambient molt proper i especial. Doncs Gualba és un municipi que es troba al Vallès Oriental, està tocant amb la selva i s'engloba dins el Parc Natural del Montseny. És un municipi que dona molt de si a nivell de natura, perquè, bueno, com ho veieu, doncs tenim molts tipus de vegetació, molts tipus de boscos, com que està orientada també molt a vessant nord, doncs tenim diferents tipus de vegetació. És una escola d'una línia, molt familiar, on hi ha molt bona relació entre l'escola, l'equip educatiu i les famílies, vull dir, es coneixen molt totes les famílies, amb la majoria de docents, sobretot els que ja porten més temps, els que portem menys temps potser ens és més difícil, o si no som tutors, com és el meu cas, però el que jo veig és que la relació amb les famílies és molt intensa. Que sigui un poble petit amb poc alumnat que tenim a l'escola i amb el poble petit que és, es nota, podem... O sigui, suposo que treballem aquí molt diferent que una escola massificada de Barcelona. La natalitat és fluctuant cada any. Llavors, a vegades tenim en les prescripcions, quan entren els nens de P3, en tenim 18 prescripcions. Llavors, aquest curs doncs, serà un curs només per P3, hi haurà un P3, un P4, un P5 i primer 6è, però què passarà? Que potser l'any que ve, depèn de la natat que hi hagi, la prescripció de P3 serà de 8 nens. Tenir grups petits, perquè nosaltres tenim grups nombrosos, hi ha algun any que la natalitat ha sigut més gran, i però tenim, per exemple, un grup de 10 alumnes, actualment fa 5è, que amb aquest grup, per exemple, l'atenció a la diversitat es pot fer amb un sol mestre a l'aula, no? El que fa és que es coneixen molt. O sigui, per exemple, el grup que tinc jo a 6è, o sigui, són nens que ja anaven a la Cuca, que és la llar d'infants. Clar, això ja crea un vincle de ben petits, un, dos anyets, començar a estar junts. I ara estan a 6è i continuen anant junts i s'han anat afegint altres nens, no? És bonic i ells ho reconeixen. A veure, fins i tot a vegades hem fet projectes a l'escola de... Ara a 6è vam fer el projecte jo, no? I explicaven doncs, moltes coses de la seva vida, què els agradava i com havia estat, no? Fins llavors. I molts portaven fotos de quan eren petitons i, clar, veien les fotos aquestes de la Cuca, de la llar d'infants o de P3, P4, mira, aquí és com vam fer això, aquí és quan ens vam disfressar, i es reconeixien, no? Mira, quina gràcia, aquesta és la... Sí, feia... Vull dir que és una cosa que penso que valoren. Des de fa dos cursos, l'Aqua Alba estrena edifici i equip directiu. És per això que s'està canviant el projecte educatiu de centre i, mica en mica, es fomenta la feina en quatre eixos principals amb la idea d'aprofitar aquest nou impuls. Amb el projecte educatiu està ara en vies de transformació perquè l'equip directiu és molt nou i llavors estan incorporant coses noves. En principi nosaltres vam començar com a equip directiu l'any passat, vam començar de manera provisional, ara ja tenim un projecte per 4 anys més, va estar aprovat el 2016, i la base del nostre projecte són 4 punts. Un és el treball cooperatiu, treballem de manera cooperativa. Una altra base del projecte també és prioritzar una mica el tema de l'anglès. Fem anglès tant a l'àrea curricular quan toca, però també fem anglès a través dels tallers d'art. L'educació emocional, perquè donem molta importància a les emocions dels nens, de tothom, de fet, si no estem bé emocionalment no aprenem. Llavors la biblioteca també és un dels nostres projectes, és poder-la obrir i que els alumnes puguin disposar de totes les lectures que els hi puguem oferir. És un entorn privilegiat per als espais, perquè l'escola és relativament nova, també té 2 anys, l'han fet nova fa molt poc, abans eren barracons i érem un edifici molt antic, també l'hem estrenada amb el nou claustre, amb el nou equip directiu, i la veritat que s'està molt a gust.
La situació geogràfica de l'escola Gualba li proporciona un entorn natural amb eines educatives molt profitoses pels nens i nenes de Gualba. Avui coincidim amb la sortida que fan els alumnes de cicle superior del projecte El Montseny a l'escola, que impulsen les Diputacions de Barcelona i Girona. Avui hem vingut a fer una activitat que està englobada en el programa del Montseny a l'escola i és una activitat de descoberta de l'entorn on hi treballen diferents temes, com són doncs, la natura, la fauna, la vegetació, els amfibis, les aus, o sigui, treballem tot el que està relacionat amb la natura. En aquests moments estan intentant establir relacions amb la diversitat i els boscos d'aquí del Montseny, intentar reconèixer la diversitat de boscos i les relacions que podem establir entre els diversos éssers vius i material inert, que com un ecosistema conviu en equilibri. L'entorn és privilegiat perquè estem a la falda del Montseny i fem moltes activitats fora d'aula, no? Hi ha moltíssimes excursions per tots els cicles i nivells de sortides per la Riera, tenim la Riera aquí al costat, després participem en el programa de Montseny a l'escola, i llavors treballa molt l'entorn natural que tenen, no? que és privilegiat. Amb els petits fem moltíssimes sortides per l'entorn. L'entorn és un element educatiu, i tant. Ho és i s'ha d'aprofitar, i no només en les àrees en què creus que potser és més adequat, com podria ser unes ciències o unes ciències socials, sinó que és en totes les àrees, o mirar de fer coses més transversals, no? Creiem que sí, que té molts avantatges, no? Perquè podem treballar el medi natural, a l'àrea curricular de medi natural i social el podem treballar fora d'aula i totes les sortides que fem estan enfocades cap a aquesta àrea, no? És molt interessant poder anar a treballar com el cicle de l'aigua, per exemple, a la Riera, o si hi ha contaminació o qualsevol tema d'àrea de medi, doncs ho fem sortint, no?, amb els nanos. I ens permet això un recurs educatiu que aprofita l'entorn, que promou la descoberta de l'entorn, l'ensentiment de pertinença en aquest Montseny, i permet integrar aquest entorn a l'aula, integrar-lo en tots els cicles. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'escola Gualba, encantats que gaudeixin del seu entorn natural i amb ganes de saber més coses del programa El Montseny a l'escola. Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Al segon reportatge d'avui, ens apropem a Sabadell per conèixer un nou equipament educatiu que ha posat en marxa aquest curs escolar la Companyia d'Aigües de Sabadell, l'Aula de l'Aigua. En aquest espai rebrem la visita dels nens i nenes d'infantil de l'Escola Sant Nicolau i dels alumnes de cicle mitjà de l'Escola Enric Casasses. Però comencem per conèixer què és exactament l'Aula de l'Aigua. L'Aula de l'Aigua és un nou equipament que la Companyia d'Aigües posa a disposició de la ciutat. És un espai polivalent que es va constituir doncs, per celebrar el 30è aniversari del programa educatiu Educassa. Fins ara, nosaltres anàvem a les escoles, també amb una sèrie de material, i fèiem les activitats allà, unes activitats similars, no eren exactament iguals.
L'avantatge de venir aquí és que tenim molts més materials, molt més diversos i amb un entorn que està envoltat del tema de l'aigua, que això quan anem a l'escola no ens és possible portar-ho. Els objectius són diversos. Per una banda, el que es vol és millorar les activitats pedagògiques que ja ara s'ofereixen en l'actualitat, doncs perquè en aquest espai, que és un espai no molt gran, però sí està fet amb molt de carinyo i amb una visió molt pedagògica i experimental, doncs podem oferir unes activitats que a les escoles ens quedaven com més curtes o sense aquesta vessant més experimental. Quan ve una persona de fora o anem a un lloc, ells ho viuen molt diferent. És el canvi d'activitat, és sortida de l'aula i donen ja com més importància, no? I llavors també perquè allà abans venien aquí a explicar-ho i ho fan molt bé, però aquest any que han obert doncs, l'aula de l'aigua trobo que està molt bé, que allà doncs, ho poden tocar, poden manipular, ho poden fer. Després també hi poden anar amb els pares. L'aula de l'aigua ofereix quatre tipus d'activitats. Les dues educatives, que són per infantil i per primària, i estan dintre del que seria el programa Ciutat i Escola de l'Ajuntament. Les escoles es poden apuntar a partir del programa. Després tenim una altra activitat familiar que oferim el segon diumenge de cada mes i obrim l'aula d'11 a 2. I l'altra activitat que oferim per a públic, persones grans, gent gran, està encara una mica incipient, però ja hem tingut alguna experiència amb alguns dels membres de l'aula d'extensió universitària. Les activitats que es realitzen a l'aula de l'aigua dins el programa Educassa es segmenten segons l'edat dels nens i nenes que visiten l'espai. D'aquesta manera s'adapten als aprenentatges i la forma de rebre'ls gràcies a la diversitat de recursos que tenen a l'abast. Què més? La pluja! Per les escoles hi ha dues activitats. Una és per educació infantil, que es tracta de veure l'aigua des dels cinc sentits que tenim nosaltres. La vista, l'oïda, l'olfacte, el gust i el tacte. Després doncs, es fa un conte a partir d'un titella, que és una ondina, una fada de l'aigua. I després han fet unes activitats del gust i també de l'olor. I la del gust els ha agradat molt perquè els han posat sal, els han posat llimona i bueno, han pogut veure que l'aigua tenia gustos diferents fins que al final han begut aigua que ells han dit que era de gust normal, perquè ja no tenia gust. I després amb els altres més grans, a cicle inicial i cicle mitjà, el que parlem és dels tres estats de l'aigua, què és el que fa la companyia d'aigües amb aquesta aigua, com la distribueix pels diferents llocs, i també doncs, hi ha una sèrie d'experiments. També hi ha un protector de l'aigua, no?, que els hi planteja uns enigmes que ells han de resoldre i amb la resolució d'aquests enigmes doncs, van aprenent tots els temes que ens interessen. De fet, el tema global seria l'aigua potable. Aleshores, dintre de l'aula hi ha uns elements, uns recursos, uns altres materials que permeten a l'alumne doncs, poder tenir aquest contacte més proper a través del joc, a través de contes, a través d'interactius, una mica més enllà del que seria una activitat pura i dura a l'aula. Amb l'Aula de l'Aigua, Companyies d'Aigües de Sabadell fa un pas més en el seu programa Educassa, que enguany fa 30 anys. Unes activitats molt consolidades que enforteixen la xarxa educativa de la ciutat. Tot el que sigui el coneixement de la nostra ciutat és important. Si entitats com la Companyia d'Aigües o altres posen a la disposició de les escoles doncs espais com aquest, evidentment els nanos coneixen no només el tema que es tracta i els continguts que es treballen, sinó també la pròpia entitat i què tenen a la seva ciutat, que és important. Nosaltres som membres del Consell Ciutat i Escola des dels inicis, assistim a tots els plenaris, però també estem a les juntes que s'organitzen i és indispensable tenir aquestes sinergies i aquest contacte, tant el que esperen les escoles a nosaltres com la resta d'entitats que també organitzen activitats i entre tots sumar més. Em sembla molt bé perquè és una manera d'ajudar doncs, a les escoles a aprendre coses noves i està bé que les empreses doncs, es vinculin amb aquests projectes escolars. Jo penso que està molt bé. Molts d'aquests mestres han vist l'activitat que nosaltres fèiem a l'escola i de fet la valoraven molt bé i per això continuen fent-la cada any.
Però clar, aquest any, el fet de venir aquí i trobar-se amb variacions respecte de les activitats que feien, amb altres coses que ens permet l'espai i, a més, doncs, clar, ho valoren molt més positivament. M'ha semblat molt bé, tot i que la monitora sempre ho fa molt bé, i quan venia aquí doncs, també, però allà m'ha agradat molt perquè ho han pogut manipular les coses, han pogut veure doncs, que hi havia, no sé, hi havia coses per jugar, per tocar ells, han pogut veure l'aigua, diferents gustos, trobar que estava molt bé, molt interessant. El programa d'UCASA, efectivament, ja fa 30 anys i cada exercici, en realitat, cada any que l'acabem, fem una parada i fem balanç a partir de les enquestes tant de mestres com d'alumnes dels possibles aspectes de millora. Sempre treballem en clau d'això, de millora contínua i de com podem doncs, millorar dintre d'una inversió de recursos controlada, què estan les nostres mans per poder fer l'activitat millor. Ens acomiadem dels nens i nenes que avui han passat per l'aula de l'aigua de casa. Esperem que hagin gaudit molt. Fins aviat! Tanquem el programa d'avui apropant-nos fins a la sala cultural als costals de Castellbisbal per assistir a la gala solidària que fan els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Escola Les Vinyes. Una gala que té l'objectiu de recaptar fons per ajudar a una escola d'Uganda a través de la fundació del municipi Ànemos. Avui hem fet una gala solidària per recollir diners, per recaptar fons pel projecte de cooperació que estem fent l'alumnat de quart d'ESO amb l'escola Tabingwa d'Uganda, i hem fet un petit espectacle en format d'esquetxos varis. Hem vist un espectacle de varietats, molt divers. Hi havia des de cant, instrumentistes que han fet algun número amb el piano, hi havia ball, hi havia escenes de text, escenes de gest. Els alumnes han triat realment quin era el gènere que volien practicar i que volien posar en escena, i la creació ha anat totalment a càrrec de l'alumnat. Des del principi de curs, l'associació Ànemos es va posar en contacte amb els dos instituts, llavors va considerar que com podíem treballar, que volien tenir ganes de treballar i de tirar endavant un projecte amb els joves dels instituts, un projecte de cooperació amb Uganda. Nosaltres ho vam acceptar de seguida, ho vam veure molt bé, perquè creiem que ens dona aquest plus de treball real i d'impacte real en els nostres alumnes. Des del principi tot era força nou, perquè tant per ells com per nosaltres, però durant tot el curs i el temps que portem treballant, crec que ens hem recolzat molt i se'ns ha preguntat molt per la nostra opinió, que crec que és molt important com a joves i per mantenir-nos motivats i implicats en el que és el projecte, que no els estem ajudant nosaltres amb ells a fer el seu projecte, sinó que també és nostre. Hi ha un projecte concret que ens ha de servir per fer una actuació concreta en un lloc que tindrà un impacte real que durarà molt de temps, esperem, perquè el projecte al que destinem és necessari, sobretot per les noies que hi ha allà, que el que volem fer és un projecte on utilitzaran compreses reutilitzables perquè no hagin, quan els hi baixa la menstruació, no hagin de deixar d'anar a l'escola. La preparació de la gala ha estat molt intensa pels joves de les Vinyes. Durant dues setmanes, els alumnes han treballat per poder oferir un bon espectacle al públic assistent. Però aquesta feina és la punta de l'iceberg d'un projecte de cooperació que duen a terme des de principi de curs i que han treballat en petits grups. A l'institut ens hem dedicat durant dues setmanes de manera intensa a treballar el propi espectacle de teatre, la pròpia gala que hem fet avui, però tot el contingut de la cooperació amb Uganda, de la recollida de fons, del treball amb l'ONG, ho portem fent des de principi de curs, és a dir, des del setembre de l'any passat, treballant-ho setmanalment amb els tres grups de quart que tenim. Des de principi de curs hem estat treballant a l'assignatura d'ètica cívica, que tenim una hora a la setmana, conjunt amb una organització local d'aquí que es diu Ànemos, i ells el que fan és portar projectes de cooperació a alumnes de la nostra edat, quart d'ESO, i inclús diria que també alguns alumnes de primer de batxillerat. Realment el temps de creació és molt breu i demana, és molt intens. Ben bé, entre que decidien què feien, de quina manera, qui ho feia, potser hem tingut 3 dies o 4 d'assignació de rols, perquè en un procés creatiu nosaltres veiem a dalt de l'escenari els artistes, però hi ha molts més rols, molts més disciplines que fan falta perquè la cosa rutlli. Hem fet 4 rols a classe pel projecte i cada rol s'ha dedicat una mica
a cada tema de la funció. Estaven els artistes, que són els que actuen, els comunicadors, que són els que fem que la gent vingui a la gala, els organitzadors, crec que hi ha, que són els que ho organitzen tot una mica, i els tècnics, que són els que s'encarguen de llum, so, etc. El projecte de cooperació amb Ànimos ha propiciat que els alumnes s'impliquessin en la solidaritat. Una feina que proporciona treballar a les aules valors fonamentals per una millora social i que, a més, ha ajudat en molts aspectes educatius als joves. Nosaltres considerem que la manera de treballar fent projectes, i sobretot un projecte com ha sigut aquest, de vinculat a la realitat, que és un projecte d'aprenentatge-servei al 100%, els dona molta riquesa als nostres alumnes perquè són capaços de veure quina és la realitat i que el que estan aprenent tenen una implementació directa, un impacte directe en algun lloc de la societat. El component social és important perquè permet posar en contacte l'alumnat amb un projecte de cooperació. Aleshores, aquí hi ha tot un aprenentatge també important, i en la pràctica del dia a dia hi ha hagut una educació en valors que potser venia d'una manera més tangencial, sense que ells en fossin conscients, però que treballant amb aquest ritme i amb aquesta pressió d'haver d'estrenar un espectacle al cap de 10 dies, doncs també es posen sobre la taula tot el tema de la solidaritat, la cooperació, la capacitat de treball en equip, la divergència d'opinions, el saber posar-se d'acord i gestionar emocionalment tota aquesta cosa tan intensa que estan vivint. Les Vinyes, com a escola, ens dona moltíssimes oportunitats i jo estic molt agraïda a aquesta que estem fent perquè per part m'interessa molt aquesta banda solidària i crec que s'hauria de potenciar molt més. I crec que començar a potenciar-la en instituts i amb gent de la nostra edat que es pugui identificar amb altra gent arreu del món, o inclús, en aquest cas, a l'Àfrica, però inclús a llocs propers, crec que és molt important. Jo crec que ha significat moltes coses per a ells. La primera, donar-se compte de que si tots treballem cap en la mateixa direcció, ens enfadarem més, ens enfadarem menys al llarg de tot el procés, però sobretot per concretar-ho, arribar amb la gala solidària que estem fent, els ha servit per donar-se compte que hem d'acceptar diversitat d'opinions i que pot haver-hi moments de tibantor, però que després tothom ho fa amb la millor intenció per tirar endavant aquest projecte i recollir el màxim de fons per a aquest projecte. Jo crec que els alumnes tenen l'oportunitat en aquests projectes de treballar amb molta més autonomia, cosa que és favorable, perquè surten de la seva zona de confort, sortim de l'aula i de sobte han de defensar uns rols que no són els seus, que no estan acostumats, que no coneixen, i per tant és un aprenentatge molt gran per tots, i alhora han d'assumir la responsabilitat, no? En una creació artística, totes les peces són igual d'importants, i aquí, en gran grup, han hagut d'entendre que si no anaven tots a una, la cosa no funcionava. Gràcies al projecte de tot el curs i a la intensitat a l'hora de preparar la gala, els joves de les Vinyes han fet una aproximació a una realitat que és molt llunyana però que necessita de tota l'ajuda possible. Amb aquest projecte es posa en valor que els joves i els instituts poden fer una gran feina solidària al mateix temps que s'eduquen. Una conjunció que ha emocionat a la comunitat educativa de Castellbisbal. Els instituts són un bon espai on potenciar tot el tema de la solidaritat i de la cooperació, perquè ells, en el moment en què s'apropen a aquesta realitat, és quan comprenen, no? Quan a algú ens sembla que és molt llunyà, no t'impliques, però en el moment en què ells estan treballant per recaptar fons per una escola en concret, connecten emocionalment amb el que està passant allà. En aquest cas no ha sigut un impacte directe amb nosaltres, en el nostre entorn més immediat, però sí amb nens de la seva edat, nens i nenes de la seva edat, d'una escola ben llunyana, d'una situació ben diferent a la nostra, com és d'Uganda. I realment és la vivència personal que els permet després aprofitar ja aquest aprenentatge, doncs, per futures ocasions, no? Per entendre el que és aquesta, el ser solidari o el actuar ja no només per un mateix. Estem en una societat que malauradament potencia molt l'egocentrisme, l'individualisme. Aleshores, els instituts són un bon espai. Nosaltres som el futur, però a més és a nosaltres qui ens toca aprendre sobre la situació actual en la que estem vivint. O sigui, es veu molt a les pel·lícules i tal, però crec que la gent s'ha de conscienciar que això, a més, és una realitat. A mi m'emociona. Jo veure el treball que estan fent aquests nois i aquestes noies en dues setmanes, a mi personalment em emociona. Penso que és una passada, que el potencial que tenen, el que han arribat a fer en tan poc temps, només s'aconsegueix amb una gran implicació de tots. S'emporten una experiència molt bona, molt positiva, molt solidària,
I com a professorat jo crec que comparteixo l'opinió amb els meus companys també que l'experiència val molt la pena. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.